En aquest Palau de la Zarzuela que tinc al darrere mateix va néixer una de les insígnies de la vela espanyola, Felip VI. M'acompanyeu en aquest viatge? Sí? Sí. Felipe VI, que pots baixar, rei? Sí, ara baixo, sí. Campió d'Espanya i abanderat als Jocs del 92, Felipe VI gaudeix més navegant que el seu pare disparant elefants. Aquí el podem veure en el seu valero i aquí en un descans del rodatge d'Oficial i Caballero, on feia destra. Benvingut al programa, Felipe VI. Sí, bueno, Felip VI, vull dir, són números romans. Li diré pel seu nom de pila. Senyor Felip, la majoria de gent, no?, el coneix per la seva faceta, diguem-ne, més de monàrquica. Sí. Però el que potser no tothom sap, és que vostè va ser campió d'Espanya de vela els anys, fixe-s'hi, 1989, no? Sí. I 1990, consecutius. Què significa per vostè aquests títols? Penso que és molt especial, eh? Sí? Sí, l'única vegada que he guanyat títol ja no he vingut per herència. Sí, sí, la premsa va dir que no veien un borbó cardant des de que Alfons XIII va haver de fugir a l'exili, tu. Senyor Mormó, què li diria a tots aquests radicals, sí, canalles, sí, que diuen que l'esport de la vela és de pijos? La vela està a l'abast de tothom, eh? Sí, sí, home, sí, totalment. Mira, només necessites crema solar, un vaixell i una paga de l'Estat de 236.000 euros a l'any. Si és que, mira, no sé, fins i tot un funcionari com jo m'hi puc dedicar. Pobrecito de mi. Escolti'm, hi ha algú que se vol comunicar amb vostè? Ah, sí? Sí, no, no, de l'altre món, vull dir que a la tauleta. Sí, bueno, el príncep Felip, no, el petit Felip, com li dèiem, ja destacava, no, molt de petit ja, literalment, eh? Vull dir, als 6 anys ja traia el cap per sobre la vela. A més, era l'alumne més avantatjat de la seva classe. Bueno, només eren dos alumnes i l'altre era la infanta Helena. Coneixeu els nosos mariners? Els nosos mariners? Pues, al vaixell de la infanta Helena li van haver de posar velcro. Escolti'm, su excelentíssima excel·lència. Sí, dime. Mira, no m'agradaria despedir aquesta entrevista sense proposar-li un petit lloc, no?, a moda de lloc. Ah, bueno, sí, d'acord. Seria fer una regata en miniatura, su santidad, eh? Vale, no tinc res a fer fins a les 7 de la tarda del dia de Nadal. Perfecte. Sony? Sony, vámonos. Endavant. Vamos. T'explico. El tema consisteix en que cadascú ha de bufar el seu vaixell, eh? A veure qui arriba primer. Vale, perquè no se'n vagin amb el vent, eh? No, està preparat? Sí. Un, dos, tres, ja! Ué! Toma, Nicolás, que ets el líder en Las Vegas. Na, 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 na. I la setmana que ve no s'ha perdut l'entrevista amb un deportista que va néixer en aquest edifici de la península de Kamchatka.